Ara que ja tenim controlada en gran mesura la pandèmia, podem començar a pensar d'una manera prioritària en recuperar l'economia. La veritat és que la situació econòmica en aquests moments és una situació molt difícil i que molt possiblement durant els propers mesos de l'any 2021 pugui encara fer-se més complicada. Podem dir que la caiguda del producte interior brut per damunt del 10% durant l'any 2020, la pujada de les taxes de desocupació fins a arribar a més de 3 milions de persones en situació d'atur, l'aprovació d'una gran quantitat d'ERTOs i que molt possiblement alguns d'ells o molts d'ells puguen transformar-se finalment en EROs i per tant incrementar encara més les taxes de desocupació i el tancament de milers d'empreses, especialment de xicotetes i mitjanes empreses que han hagut de tancar la seva activitat econòmica, són indicadors que ens donen una idea de quina és la situació econòmica a la que ens enfrontem en l'actualitat. Des d'aquest punt de vista, els fons de recuperació econòmica procedents de la Unió Europea a través del programa Next Generation donen una gran oportunitat per a poder afrontar aquesta recuperació de l'economia des d'un punt de vista positiu. Estos fons de la Unió Europea no sols van a servir per a recuperar l'economia, sinó que sobretot poden servir per a iniciar aquest procés de canvi de model productiu cap a un model econòmic basat en la sostenibilitat que garantisca la supervivència de les empreses i de l'economia en general a llarg termini. Els Next Generation posen l'èmfasi en les inversions basades en projectes d'impacte ambiental i social, projectes que van estar enfocats a la transició ecològica i energètica cap a la digitalització de l'economia i de les empreses i cap a la cohesió territorial i social i a la igualtat de gènere. Accions que són necessàries, fonamentals, per a iniciar el procés de la sostenibilitat. Però, davant d'aquesta situació, em sorgeixen alguns dubtes. Encara que disposem o anem a disposar d'una quantitat econòmica considerable per a poder afrontar aquests reptes, la clau va estar en de quina manera se van a gestionar aquests diners. Hem d'assegurar-nos que la gestió dels diners procedents de la Unió Europea se va fer d'una manera adequada, equilibrada, coherent i justa. En aquest sentit, em preocupa de quina manera se va fer el repartiment per part de l'estat espanyol per a les comunitats autònomes i a nivell territorial. Un repartiment apropiat per comunitats autònomes, tenint en compte la realitat de cadascuna d'elles i els problemes a què s'enfronten, és fonamental per a fer una bona gestió del repartiment dels fons de cohesió i els fons procedents de la Unió Europea. Però la qüestió que més em preocupa és que finalment aquests fons acaben en mans de les grans empreses i els grans grups empresarials que són els que millor capacitats estan per a presentar projectes en les condicions que demana la Unió Europea. Contràriament, què és el que va passar amb les pimes i les microempreses, que són les que constitueixen la gran majoria del teixit industrial i productiu en l'estat espanyol? Ixe és el gran repte. De quina manera anem a ser capaços de que aquests diners procedents de la Unió Europea arriben al teixit productiu en les condicions adequades per a que puguen afrontar els seus reptes i que siguin les xicotetes i mitjanes empreses i les microempreses i els autònoms els que es vegin beneficiats per aquests fons per a poder acometre les inversions que necessiten per a iniciar la seva recuperació econòmica. Això és el que realment garantiria una cohesió territorial i social d'aquests fons. I aquesta és la qüestió que està en perill en aquests moments perquè no s'ha deixat d'una manera clara quins van ser els criteris que se van utilitzar per a fer aquest repartiment tant des del punt de vista territorial i autonòmic
com des del punt de vista de les característiques i de la grandària de les empreses.